El Club Gorgònia Sub és l'única entitat del Masnou dedicada a l'aprenentatge i promoció del busseig i, a més, activitats subaquàtiques. Afirmen que sota l'aigua hi ha una gran diversitat mediambiental que volen donar a conèixer mostrant-la i respectant-la. Fa 5 anys que l'Hotel d'Entitats de Masnou està allotjat al Club Gorgònia Sub, una escola oficial de busseig. Dins d'aquest món hi ha moltíssimes especialitats com les coves, els pessis, busseig sota gel, fotografia submarina i un llarg etc. El Club Gorgònia Sub dona cursos amb certificats oficials per poder fer classes a agències de busseig de tot l'estat i l'estranger. Inclouen coneixements de com respirar amb barreges de diferents tipus d'aire i tenen secció de salvament i socors per bussejadors. Asseguren que el busseig és una activitat molt segura si no es salten els protocols que amb la nova legislació ja es pot practicar des dels 9 anys i hi ha qui la practica encara amb 80. A més dels cursos, organitzen sortides cada cap de setmana per a algun lloc de la Costa Brava o Eivissa, adequant les immersions al nivell dels participants. La pròxima sortida més atractiva serà al Mar Roig. Per qui vulgui provar els cursos, el club presenta als alumnes tot el material lleuger i pesat especialitzat.